Hola a tots i totes de nou. Avui vinc a explicar-vos funcions importants que tenim en Classroom en l'apartat de les tasques. Anem a entrar a la classe de llengua. Com podeu veure, aquí en el tauler trobem la última entrada, una tasca. Com podem saber que és una tasca? Per la icona que apareix aquí a l'esquerra. D'acord? Sempre que trobeu una entrada que tingui aquesta icona és que tenim una tasca realitzada en Classroom. L'altres apartats que apareixen aquí són anuncis que sí que poden fer alguna activitat, però sempre sol ser alguna activitat que està enllaçada. Quan hem de fer algun document, alguna presentació o enllaçar alguna presentació, sempre sol ser una tasca. Val? Anem a accedir aquí dintre de la tasca. Què veiem aquí a la pantalla? Vale, hi ha dos aspectes diferents. Per un costat tenim la informació, les instruccions de la tasca i per l'altre costat tenim el treball nostre, el que hem de realitzar. En aquest cas, en la instrucció d'aquesta tasca apareix com hem de fer la rondalla, que és el producte final que estem realitzant a llengua valenciana. Trobem aquí tota la informació que hem posat perquè vosaltres, quan ho llegiu, tingueu clar el que heu de fer. Per això és molt important i vos estem dient en els correus que llegiu la informació abans de preguntar, perquè a vegades els vostres dubtes se resolen llegint detingudament totes les instruccions que vos hem posat. Què més podeu trobar aquí? Podeu trobar diferents arxius que vos ajudaran a fer la vostra tasca. En aquest cas, aquí jo vos he adjuntat la presentació de la rondalla amb les diferents característiques i dos imatges que vos inspiraran perquè tingueu més idees si no se vos acurrís quins personatges voleu utilitzar, quin serà el conflicte que tindrà la rondalla. Això és simplement perquè vosaltres ho tingueu en compte si necessiteu inspirar-vos o necessiteu ajuda per poder fer la vostra rondalla. I també vos he adjuntat, que és molt important en les expressions escrites, la guia. La guia que heu de revisar abans de començar la rondalla per saber com heu d'escriure correctament i al finalitzar per si heu complert amb tot el que se vos demana. Val? També hi ha moments en què algunes tasques tenen tutorials com el que us estic gravant ara perquè us ajudaran a utilitzar alguna ferramenta digital que no coneixeu o per recordar algun pas important del que hem estat treballant en classe. Vale. Fins aquí important, les instruccions a l'esquerra. I a la dreta tenim el nostre treball. En aquest cas, vosaltres no heu d'afegir ningú treball ni heu de crear ningú treball perquè vos he posat jo una plantilla. Val? Al igual que heu fet en castellà amb Patricia, teniu una plantilla ja que ja està creada. Aleshores, el que hem de fer és directament accedir al nostre document, aquest que tinc aquí, per poder començar el meu treball. Val? En aquest cas, aquí tinc títol de la rondalla inventada. El que hauria de fer seria modificar-lo i posar la meva rondalla. Corre el ratolí que caminava alt. I on tinc la part en la que he d'escriure la rondalla, aquí seria on començaria. Vet aquí i aquí seguiria tota la rondalla. Val? Aleshores, imaginem que ja he acabat el document, puc tancar-lo i apartat molt important, el botó d'entregar, que molts de vosaltres el que esteu fent és compartir el document amb nosaltres. No l'heu de compartir, l'heu d'entregar, perquè si no l'entregueu no sabem si està acabada la tasca. Sí que és molt important que quan acabeu cliqueu a entregar, val? Com estic fent jo ara mateixa. Me pregunta si vull entregar-ho, estic segur? Sí, entreguem la tasca. D'aquesta forma, a mi ja m'apareix que, en aquest cas, ALU01, que sóc jo el que estic fent l'exemple, m'ha entregat la tasca i ja puc corregir-la. Imagineu que se us ha oblidat afegir alguna més o no l'heu revisat bé. Se podria anul·lar l'entrega i podeu tornar a editar el document, com apareix aquí. El torneu a revisar, si ho teniu correcte, ja li doneu a entregar. I d'aquesta forma, com us he dit abans, ja el podria corregir. Què ocorreix si teniu algun dubte sobre tota la informació que vos hem donat o no vos aclariu? Heu de posar els vostres comentaris aquí, justament a baix de les instruccions. Per què els heu de posar aquí? Perquè a vegades els dubtes que podeu tindre, si els resolem en els comentaris que apareixen aquí a baix de les instruccions,
tota la classe ho pot veure i algú que pot ser que tingui el mateix dubte que vosaltres el resol simplement llegint el que he posat jo per contestar-vos. Perquè a vegades m'envieu els correus electrònics amb dubtes i solament ho veieu vosaltres. Per això és important que poseu tots els comentaris aquí, en aquest apartat. Ara anem a veure què heu de fer quan vosaltres sou el que heu de crear el document o la presentació que heu d'afegir a la tasca. Anirem a la classe de ciències, a la tasca sobre l'animal en perill d'extinció i, com vos he explicat abans, aquí apareix la informació a l'esquerra en instruccions, però aquí no tinc ningú document. És a dir, el mestre no ha creat ningú document plantilla perquè pugueu editar-lo, sinó que sou vosaltres els que heu de crear aquest document. En aquest cas, jo el que vaig a fer és afegir un document que he creat en el meu Drive. Aleshores, com jo ja l'he creat al Drive, el que he de fer és afegir-ho des del Drive. Si veieu aquí hi ha diferents opcions. Val? Puc agafar el document que he creat del Drive, puc enllaçar un altre presentació o document que hagi fet amb una altra ferramenta com pot ser Genially, puc pujar un arxiu, que en aquest cas això seria per fer alguna fotografia o algun treball que hagi descarregat i pujar-lo, o puc crear la presentació o el document des d'aquí, d'acord? En aquest cas, com jo ja l'he creat en Drive, com heu fet molts de vosaltres, el que vaig a fer és seleccionar-lo des d'allà. Aquí el tinc, el Links Ibèric. Seleccione. Veieu com s'està carregant aquí? I al igual que vos he dit abans, és molt important entregar-lo, perquè jo sàpiga que ja està acabat i que puga corregir-lo. Li donem a entregar i ja estaria, d'acord? Val. Una vegada ja heu fet l'entrega, falta veure la correcció del mestre. Si vos fixeu aquí en la pantalla, justament al costat de les instruccions a la dreta, apareix la qualificació, un 9 sobre 10. Teniu un comentari privat del mestre. Bona feina, presentació visual i clara, el contingut és complet, però presenta algunes errades ortogràfiques. Fixa en els comentaris. On trobarem els comentaris que ha fet el mestre? En el document que heu entregat. Ara, torneu a accedir al document, clicant aquí en el teu treball, i ara vos heu de fixar on estan els comentaris que vos ha fet el mestre perquè feu les correccions pertinents i vos ajuda així a millorar. En aquest cas, jo vos he posat un comentari, en la presentació que trobem aquí sobre el linx ibèric en animal en perill d'extinció. Si cliquem justament a la part que està subratllada, que és on apareix el comentari, apareix la informació que posa el mestre. Recorda que l'article D seguit de la vocal E s'apostrofa. Aleshores, com ja m'ha quedat clar aquest comentari que m'ajudarà a millorar aquesta errada ortogràfica, i el que heu de fer és modifique des d'aquí, ho tenia escrit, animal en perill d'extinció, i si ja ho tinc correcte i ho tinc clar, li dono a resoldre. Si no me queda clar aquest comentari perquè el dubte no acaba d'entendre'l, puc posar un altre comentari perquè el mestre ho puga veure i me puga tornar a contestar. Val? Però si ja ho tinc clar i he fet la correcció, li dono a resolver. I automàticament ja tinc la paraula sense ningú comentari i amb la correcció feta. D'acord? I fins aquí el tutorial d'avui. Espero que vos agradi i que tingueu les coses més clares en quant a Classroom. Adeu!